Des de principis del mes de gener, la plantilla de l'Ajuntament està rebent formació sobre igualtat i que pretén desemmascarar mites i sensibilitzar sobre les desigualtats a les que s'enfronten les dones en el seu dia a dia. Té per objectiu sensibilitzar el conjunt de la plantilla a l'entorn de què significa efectivament la igualtat entre els homes i les dones, com podem aplicar aquesta perspectiva de gènere al nostre lloc de treball i, sobretot, superar molts d'aquests estereotips que encara tenim a l'entorn de la igualtat de gènere. El Pla d'Igualtat Intern a l'Ajuntament d'Ascó es va redactar l'any 2019 i es va aprovar en ple a l'estiu de l'any passat. Aquest és un document obligat per a empreses amb més de 50 treballadors. És on se detallen totes aquelles accions que s'han de realitzar per poder, al final, tindre un objectiu concret. Llavors, l'objectiu clar d'este pla és sensibilitzar i dur a terme totes aquelles accions per a que la plantilla al final estigui conscienciada en el que és igualtat i que es dugui a terme realment. Al final és que tant tota la plantilla, tant homes com dones, poguéssim aconseguir una igualtat plena, en aquest cas, dintre del món laboral, però al final s'ha d'extendre més enllà del món laboral. Les formacions continuaran fins a mitjans de febrer entre totes les persones treballadores de l'Ajuntament. La representació política també rebrà formació en matèria d'igualtat. La primordial era la formació, començar per aquí, perquè del mateix estudi, no, se va veure que la plantilla tenia una mica de carència en això. Llavors, el que estem fent ara és començar en la primera acció, que és formació, i la primera formació que fem és de sensibilització d'igualtat. A partir d'aquí s'aniran realitzant més accions formatives i d'altres accions que també hem anat realitzant, com per exemple penjar el pla intern a la intranet perquè tota la plantilla el pugui consultar. S'han modificat també els agents que són més importants en cas de que hi hagi assetjament sexual laboral a l'Ajuntament. Llavors, són totes aquestes accions que en la vigència del pla, que era des de l'any passat, del 2020, en una vigència de 4 anys fins al 2024, s'han d'anar realitzant. Des de la consultoria encarregada de les sessions formatives, a vegades no es detecten a simple vista moltes desigualtats actuals. Que moltes vegades no ens adonem de fins a quin punt som en una societat tan sexista que tenim prejudicis molt arrelats, prejudicis molt inconscients que en el nostre dia a dia acabem volcant i pensem que realment hem assolit una igualtat que després no és real i no és efectiva. Això ho veiem quan repassem els conceptes claus, per exemple, sobre què és el sostre de vidre, què és la bretxa salarial, què són els micromasclismes, per què encara a l'actualitat s'estan produint en el marc no només de les nostres relacions privades, sinó també en el marc laboral. L'obligatorietat del Pla d'Igualtat es farà efectiva a partir del mes de març per a empreses de més de 100 treballadors i treballadores i per al març del 2022 per a les que compten amb una plantilla de personal superior a 50.